Em dic Júlia, tinc 15 anys i visc a Sant Cugat del Vallès amb els pares. El curs passat vaig estar uns mesos sense anar a l'institut per culpa del mirall. Em dic Rosaura, tinc 47 anys. Tinc una família fantàstica i una feina que m'agrada molt, tot i els mals de caps que em porta. A casa, tant en David com jo portem una vida endreçada i sempre hem tingut molta cura de la nostra filla Júlia. Però des de fa un temps, la malaltia de la Júlia m'ha fet replantejar moltes coses. Quan feia cinquè de primària, un dia vam anar a patinar sobre gel amb les amigues. M'ho estava passant molt bé, però vaig embalar-me massa i vaig caure. Per sort, no em vaig fer mal i vaig riure, però vaig sentir un nen darrere meu que deia «Ha caigut perquè li pesa massa el cul». Quan em quedava a dinar a l'escola, a vegades sentia unes nenes de l'altra classe que em deien gorda. A poc vaig començar a fixar-me en les formes del meu cos i a mirar-me, cada dia més al mirall, i escoltar els comentaris de la família i els amics sobre el físic de les persones i, sobretot, és clar, del meu. Aquests pantalons et marquen massa la panxa. O has vist la cosineta Olga quin bon tipet se li està fent? Voldria ser diferent, però sóc com sóc. Per fi me n'he adonat. Però encara lluito cada dia contra aquest sentiment. Un sentiment que no em deixa concentrar-me en res més que no sigui el mirall, l'esport i les notes. Pensàvem que esperonàvem la Júlia quan l'animàvem a superar-se. Sempre havia tret bones notes, però no tenia gaires amics. Així que quan es va interessar per l'atletisme, potser la vam pressionar massa perquè s'hi llancés de cap. Vam pensar que potser faria amigues noves i, sincerament, en aquell moment també vam pensar que li aniria bé per a baixar una mica de pes. I semblava que funcionava. Però al cap d'un temps, el seu pare i jo vam començar a notar la Júlia estranya, sempre nerviosa pels estudis i per perfeccionar en l'atletisme, fins que un dia vam anar a la revisió mèdica i la van pesar. No m'ho podia creure. Llavors ens van saltar les alarmes. Estàvem desconcertats, la nostra vida endreçada anava pel pedregar. Per sort, una companya de feina em va parlar de l'Espai Situa't, uns punts d'informació i assessorament en salut mental on pots anar a preguntar el que vulguis. Vam demanar hora a l'Espai Situa't de Sabadell i allà van començar a obrir-se algunes portes. Les vam trucar totes. Al centre ens van explicar moltes coses i d'aquesta manera vam començar a fixar-nos en petits detalls que abans ens passaven desapercebuts. Quan a taula deia que no tenia gana, però l'endemà al matí ens trobàvem el pot de galetes que havíem omplert el dia abans gairebé buit. Nota que estava molta estona tancada al lavabo, sempre després de sopar. Un dia, que ella no m'havia sentit arribar a casa, la vaig veure parada a la cuina molta estona amb la nevera oberta i un iogurt a la mà. Juraria que li estava parlant. Davant la gent tenia la força de voluntat per dir que no a unes postres delicioses i culpables. Però després d'haver estat sola hores a l'habitació intentant controlar-me, anava a la cuina d'amagat i em fotia el primer aliment prohibit que trobava. Després d'haver de menjar a casa les racions enormes i aquells carbohidrats perquè els meus pares no sospitessin, l'única solució era anar al bany i intentar vomitar-ho tot, perquè aquell verí no em quedés dins. I a vegades podia estar-me una hora decidint si em mereixia o no menjar un iogurt. Primer em vaig distanciar de la Paula i la Jèssica. Elles no fan atletisme i no podien entendre les exigències dels entrenaments. Ara veig que tenien raó amb algunes coses que em deien. Potser tampoc cal treure 10 a totes les assignatures. Van ser elles les que van acabar explicant-li a la mare què feia després de dinar a l'institut. Algunes portes se'ns van obrir, d'altres no hi va haver manera. Per sort, el David i jo portàvem una vida acomodada i ens hem pogut pagar tot el que hem necessitat per tirar endavant la Júlia. No vull ni saber què passa en les famílies que no s'ho poden permetre. El més dur de tot, per a mi, va ser acceptar que no està tothom equivocat menys jo. També ha sigut important deixar de seguir unes influencers i posar-me a seguir-ne unes altres.
Les d'abans sempre parlaven d'estar primes i guapes i de ser les millors. Les d'ara diuen que tothom és diferent i que tots els cossos es mereixen respecte i ser estimats i que no passa res per treure un 6 en biologia. Encara em miro al mirall, però ara ja només em peso un cop a la setmana. He entès que si no ho aturo podria acabar en un llit d'hospital com la Míriam, que semblava un esquelet adormit amb tubs per tot arreu. La culpabilitat encara ens acompanya, però cada dia tenim més clar que la millor manera d'ajudar-la és aparcant aquest sentiment i posar tota l'energia a tenir cura de nosaltres, de cuidar-nos tots tres, sense obsessionar-nos. Amb la psicòloga estic aprenent a desaprendre, a mirar-me amb amor. M'han dit que serà un camí llarg, però estic disposada a recórrer-lo. Ara sé que això és una carrera de fons i no un sprint. I com em recorden al centre, si he tingut la gran força de voluntat que cal per privar-me de tantes coses dolces i bones durant tant temps, segur que també tinc per arribar a la meta i guanyar. Fa uns dies vam anar a casa els tiets a fer una paella. Feia molt de temps que no ho fèiem i m'ho vaig passar molt bé amb els cosins. A més, la paella era boníssima.